El tema que esteu sentint ara mateix es diu Darrere del vent, senzill del duet catalano-mexicà Clementina. I com segur que us agradarà eh, aquesta veu tan maca i aquest so tan fresc, nos coneixerem avui molt de prop a aquest grup musical. Tenim amb nosaltres, als estudis de Ràdio d'Espí, avui, al Carlos Montfort i a Gina Margarit, el duet Clementina. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. En primer lloc, a veure, he de dir que m'heu demanat eh, uh, que l'entrevista es fes en català i m'ha sorprès perquè dic, si és en català no mexicà, dic, què passa amb el Carlos? Però també he vist el, el cognom i dic, aquí passa algo. Aquí m'imagino que el, el teu pare és català o explica'ns? Doncs pues mira, no. Ah, vaja, ja no faig quinieles. Però, però no, has, bueno, no. Podria ser, però no, no, no. Jo vaig venir Clar, tota la meva família és mexicana, mm -hmm. però fa 13 anys que vaig venir a estudiar la carrera de violí. Vaig estudiar ah, al Conservatori i al Liceu, mm. vaig fer la carrera allà, i clar, ja després bueno, vaig aprendre català molt ràpid. Potser l'any ja estava intentant parlar i fer-me entendre. És que, eh, clar, abans de començar l'entrevista jo he parat amb tu i pensava, però si té un català perfecte. <laughs> Moltes gràcies, jo també t'estimo. Sí, sí, doncs l'has après molt ràpid, molt bé, eh? Tens sí, facilitat. Mira, home, és que tenia els amics que eren de Lleida uh -huh. i els hi vaig demanar que, que, que no es tallessin i que parlessin en català, perquè si no, clar, no ho, agaf, no agaf, ah, ho hagués agafat mai, saps? Jo tinc la teoria també de que la gent que, que té un do per la música també agafa els sons, no? els accents millor pot ser. que altres sí? persones. Potser, potser. Jo <laughs> soc professora d'anglès, no ho sé si... Ah, veus? Mira, mira. Potser és veritat. <laughs> Molt bé. I és la primera sí, sí. vegada que veniu a Sant Joan d'Espí? Doncs mira, tenim la sort d'haver mesclat, que justament ahir vam acabar de mesclar el disc, Uh -huh. als estudis del Juan Casanovas, que viu aquí a Sant Joan d'Espí. Quina casualitat, que ve? Sí, no? Sí, sí, mira, sí, sí. I es diuen turistes sonoros, l'estudi del Juan Casanovas, que és enginyer de so de, de gent com la Sílvia Pérez Cruz i, i d'altres. Molt bé. Sí. I a mi això dels duets sempre m'intriga. Sí. Com us vau conèixer? Com va començar tot? <laughs> bueno, pues sí, va ser un inici ben curiós aquest, eh? <laughs> doncs res, jo un dia anàvem al metro a Barcelona, bueno, jo no uh -huh. vinc a Barcelona vinc a, a, Baix, a Baix Montseny uh -huh. a Sant Esteve de Palautordera però bueno, doncs baixava els divendres a, a assajar amb projectes que tenia i tal, i doncs aquell dia estava al metro i havia de fer tota la línia blava i vaig treure l'ucal·lele que és una que faig també sovint al tren i així, quan em desplaço, i vaig sí. començar a tocar i a cantar fluixet, però per mi per passar el rato, llavors uh -huh. en un moment donat es van obrir les portes i va, va aparèixer el Carlos, sí que anava amb un instrument, ara no sé si era un violí, un violí, era un violí i es va seure al costat i dic, mira, un músic. I bueno, van passar dues o tres parades i, i al cap d'una estona ell anava a marxar i llavors em va dir, ostres, eh, tens Facebook, em dones el teu contacte i bueno... Doncs així va començar la història, no? I sí, tu sí. estaves tocant així com per iniciativa pròpia, en ve de gust tocar? Sí, mira, jo és que... M'agrada molt aprofitar el temps. Sí. Llavors, quan tinc un temps mort, he de fer alguna cosa. Observar la gent, o llegir, o tocar. I en aquell moment va ser això. Molt clar, bé, jo aquesta sé, és la sí. seva versió, i la teva. Sí, clar, jo, jo quan vaig entrar al vagó del metro, clar, era el, hi havia un seient lliure, i era al costat de la gina. I vaig uh -huh. seure amb el Billy, i estava sentint que anava cantant, però molt baixet, i tocant en l'ocelele, però molt poquet. Y pensaba, mira, aquí no veo un mes diferente. Es como un diferente, pero maca. Sí. Y claro, y estaba, yo acababa de tornar de Cervera. Estaba viviendo a Cervera. Y acababa de Truapis a Barcelona. Uh -huh. Y pensaba, uy, no estaría mal decirle algo a esta, a esta mujer. Y... Ahí le sale su vena mexicana, Ahí me decirle, decirle algo que, claro, a esta mujer. Algo. María Fernanda. Y... Pero claro. anava una mica com tallat jo Ana uh -huh. anava així però al final vaig pensar, eh, aquestes coses s'han de fer. És veritat, eh? Sí, aquest, això s'ha de fer, sense ni por ni res, perquè sempre surten coses bones sí. d'aquesta una sí. mena de... I que és maco, quan mm. algú t'agrada és molt bo dir-ho. Sí, sí. Ens ho guardem, sí, sí. és una llàstima, o de vegades només reps bronques, no? Sí, La gent diu les coses sí, sí. que no li agraden, es barallen Exacte. al salva i mi aquestes coses sí, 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 i en canvi, això que és tan maco, no?, que veus en una persona és que s'ha de dir. Sí, sí, sí. S'ha sí. de dir. També perquè, clar, tenim al cap sempre de què, què em dirà, o què pensarà aquella persona, no? Sí. Però, bueno, te n'adones que si ho fas amb bona intenció sempre reps coses bones, també. Clar. I clar, i li vaig dir, hòstia, tens Facebook? I em va mirar així com i que és que sóc músic també i hosti, m'agradaria fer Clar. alguna amb tu i diu, ah, vale, eh, Gina Margarit i ràpid, i es van tacar les portes però sí, just quan de película, em va eh, dia... de película, va dir eh? de sí, película, sí. Sí, total. sí, sí, que sembla inventat però... no. és una estratègia de marketing, eh? no. us hem de pintar, eh? Doncs és veritat us és va veritat. Va tothom és veritat. i com eren les vostres vides per separat abans d'aquell dia tan meravellós sí, sí. a veure tu què feies jo què feia? A part de tocar... Bé, de fet... Pel món. Jo feia relativament poc que havia arribat d'estar sis anys i pico fora a l'estranger, que vaig estar vivint a Irlanda i a França. Mm. -hmm. I bueno, per vaig temes decidir... musicals eren que allà? No, no, vaig marxar una mica a l'aventura, vaig estar fent moltes coses diferents, vaig mm -hmm. estar treballant en llocs raros i variopintos, sí. també vaig tenir un grup de música, vaig tenir una petita companyia de contacontes, compte vaig mm -hmm. estar fent coses vàries. I quan vaig i llavors vaig decidir tornar i jo el que em passa és que tinc molts interessos i sóc una mica dispersa, no? Llavors, uh -huh. sempre m'ha passat que començo moltes coses, però després salto una altra, no? I vaig dir, bueno, estaria bé la música, que és una cosa que sempre he fet, no? I, sí. i que m'agrada molt, doncs, dedicar-li una mica també a no? I em vaig començar posar pues, a buscar gent per col·laborar i tal, i estava en aquest, en aquest procés, moment. No? Sí, havia fet algun altre projecte amb un altre noi d'Estats Units, que han gravat també uns temes, i en aquell moment va ser quan, quan va aparèixer el Carlos en no mi sé vida. Carlos, Carlos Alberto. No, i bé, bé, va ser un bon timing, la veritat. Clar que sí. I en el teu cas? Jo acabava d'arribar de, de, de Cervera, que vaig estar... Bueno, jo vaig estar fora quatre anys, vivint uh -huh. fora, vaig estar a Boston, i també havia tornat, portava un temps aquí, vaig anar a viure a Cervera, i quan vaig, quan vaig trobar pis a Barcelona una altra vegada, doncs estava fent projectes varis toco amb, algun, amb alguns cantants aquí a Barcelona, de fora també, col·laboro amb projectes diferents, amb la Mood, mm -hmm. eh, Sílvia Pérez Cruz, Elena Gadel, sí. Alessio Arena, etc etc. Fai de productor també, mm -hmm. o sigui, tinc diverses coses que m'agraden dins de la, la música, Toco una mica, clar, soc violinista, però toco guitarra, toco percussió, m'agrada moure'm per aquest àmbit, no? Molt bé. Llavors, clar, feia moltes coses, però volia, des de feia com un mes, tenia pensat de fer un projecte una mica més propi. Uh -huh. Llavors, clar, i quan vaig conèixer la Gina tampoc vaig pensar de, de fer alguna cosa junts, sinó vaig pensar, mira, li podria produir un disc o alguna uh cosa, -huh. perquè em molaria molt que la gent la sentís, que sentís la seva claro. veu però bueno, tot va anar així, vam anar quedant i vam anar tocant, vam gravar i al final, clar, em va dir bueno, vam parlar i, i vam pensar que seria maco fer alguna cosa, tots dos un, grupet i molt al final, bé. mira, ja ha sortit bé, sí, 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 molt bé i quan vam començar amb la música? a l'infantesa ja? O... jo de molt, petit. de molt petit sí, sí. jo als, als 3 anys ja, clar, la meva família tothom és músic. Mm. Tothom fa guitarra, bateria, canten, bajo... és el sí, paradís. Sí, sí. Llavors, a casa de l'àvia hi, ha, hi havia dos bateries, hi havia tres guitarres, hi havia micros, hi havia altaveus, i cada cap de setmana que ens reuníem, tothom tocava. Mm tothom tocava. Llavors jo vaig començar amb la bateria, després als sis anys ma mare em va posar a estudiar piano, mm -hmm. després percussió clàssica, després va venir el violí... Després que no paraves, no paraves. No paraves no. De... i I ara de petit ja sabia que, que seria músic. Que bé, sí, que eh, quina família. Cos. Sí, Uau. per sort. Sí, sí. I tu, Gina? Bueno, jo de petita gravava molts casets, sempre estava gravant casets. Sí, si tu no saps. Gravaves cançons o, bueno, o la teva veu? Programes, cançons, històries... Ah, també històries. Mira, igual has vingut també per, eh? mira, no per viure de la ràdio. Tinc molts mira, casets mira. que he de digitalitzar algun dia perquè no es faci malbé. I, bueno, cantar ja des de petiteta. Uh -huh. Sí, de petita vaig fer bastants anys de, de violí, però em dones un violí ara i no et sé tocar res perquè... Si no practiques, no? Sí, no practica gaire, sí. no. I, I, bueno, la meva vinculació a la música ha sigut pues, doncs així, molt d'anar tastant. No? Pues doncs ara vaig tocar una orquestreta, després vaig tenir un, un, grup de música tradicional, anar fent coses meves i ha sigut així. I a la teva família no hi ha cap músic? Mm, bueno, meu tiet va tenir no. un grup i la meva mare cantava, però vull dir... Bueno, bueno, bastants sí. gens aquí, eh? Sí, sí. Ja han sortit. Bueno, no com ell, eh, clar. Sí, no, no és això és, raro, això és molt raro, això molt raro. Bueno, clar. però no sí, salgo. Sí, sí. Molt bé, i el nom de Clementina, d'on ha sortit? Doncs mm. pues mira, buscàvem un, un nom i un dia, doncs pues mira, a mi se'm va acudir aquest nom que era... Bueno, els dos ens va agradar perquè era com fresc, eh, no sé, també sona similar amb bueno, en castellà, no castellà, no sé si dieu clementines sí. vosaltres. Bueno, no, però realment la clementina és un híbrido sí. entre la mandarina i sí. la naranja sí, dulce. Sí, és no ho tinc tan clar, eh, ja. Bueno, sí, sí, jo sí? sí és lo que és el que he sí, oído. Sí, sí. I ho vaig sentir vale. fa molt poquet, ahir o abans d'ahir, vam parlar a la tele d'això ah, sí? i, i ho definien així. Ah. Sí, sí, i clar, i és es que jo lo sé de hace poquito. I pensé, mira, pues clar, som un Líbrido. híbrid. Un híbrid. Qui és qui? No. Tu ets la taronja i tu la jo, mandarina. Jo sóc el dolç, jo sóc la, la naranja dulce. I jo què? No, no, Bueno, ja s'ho pensarò, això, després ho sí, ho discutiu. Sí, que, no, però bueno, que, que... que... ens, que ens va agradar el nom, sí sí. sí, sí. Molt bé. I qui compon les cançons? Entre tots dos, entre tots dos. O junteu, mm. un dia a la setmana, sí. o quan podeu, com, com ho sí, feu? Sí, fèiem una mica de, de... Mm pluja d'idees. De, de Llavors, Aha. clar, potser jo em sortia alguna, cosa, alguna idea, la, ho comentàvem o quedàvem i ho tocàvem, després ella, ah, doncs pues mira, aquests acords o aquesta melodia li aniria bé. I al revés, també, molt. O sigui, al final ho hem fet tot, mm. tots dos. Doncs mira que viviu lluny, no? Perquè tu has dit que estàs sí. allà al, al Montseny. Sí, sí, sí. I tu ets de Barcelona? De Barcelona, sí. Llavors un vos Bueno, la Gina no? venia, clar, ha fet l'esforç d'estar mm. venint a he tocat molt el tren. Sí. He tocat molt al tren. Totes Perfecte. les idees aquestes venien del tren. No, però també està bé perquè estàs allà amb aquest ambient rural, no? que és molt inspirador i sí. molt maco i que també et deixa centrar-te molt en fer coses, però un cop a la setmana també està bé venir a Barcelona i refrescar idees i venia a casa, que tinc un petit estudi, i gravàvem cosetes allí, llavors, clar, ho teníem una mica clar per la següent setmana. Que bé, mira, sí, quin luxe. Sí. Casa. Sí, sí. sí, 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 la veritat és que sí, molt bé. I les lletres? Ah, això ja és cosa de la Gina. Sí, sí, sí. sí, sí. Bueno, les lletres... Eh, depèn, no? Algunes són algun escrit o punts que tenia des de fa una mica de temps. Mm -hmm. ehm i algunes, el contrari, m'ha costat molt treure-les, no? Però, però en general, no sé, és un procés molt maco, és com molt... A vegades... Mm... A vegades la música et diu sí. que, de que, de, de, què ha de parlar. Ah, sí, sí, sí. sí. sí és una cosa molt estrany, però, però és així. I a vegades tu fas una lletra i ja la lletra mateixa diu sí. què has es escriure de jo, música jo ho entenc perfectament, perquè sí. toco el piano i també ah, sí? tinc família musical ah, ah I... potser pues ara t'entrevistarem ja... no, no soc sí. ningú però és veritat que la música des de petita també l'he tingut Clar. al cor i, sí. i entenc el que voleu dir vale. sí. Sí, a vegades és com una frase inicial no? amb una melodia mm. i que ja com conté com la, la mm. llavor no? de, de la cançó, llavors es va sí. expandint i és com que tu vas buscant cap on vol la, una mica la cançó no? No. Clar, què, què li pega, no? Sí. Aquesta melodia... què vols dir, no? Sí. Què vols expressar? No? Clar, molt bé. Doncs si us sembla bé, anem a sentir uns altres segonets de la vostra música. Fi, ben, ben als ulls. els ulls em conec a aquest lloc me'l conec de memòria palpo la paret prefereixo seguir la seva trajectòria d'una revolada resseguixo les habitacions buscant una pista que em recordi aquí Gina, Carlos, en què us inspireu per compondre? Mm. Com ve això? Perquè no ho sàpiga, Ai. perquè no compost mai. Sí. Perquè no compòs mai, doncs... Com surt? Això jo crec... A veure, sempre hem parlat de que, de que sembla o semblés, no sé, que, que hi han coses aquí a dalt i tu simplement vas agafant, saps? Mm -hmm. Però el mateix que tu pots agafar ho pot agafar un altre en un altre país al mateix temps o sí. Que tu... Completó en el mundo de las ideas, sí, <laughs> sembla, sí, però musicalment sí, parlant, no? Sí, sí, no? musicalment. És que a vegades ho veig així perquè jo puc fer una cosa molt, que me la senti molt pròpia, però tu pots fer alguna igual, també. I no significa que, que copiem ni res. Llavors crec que sí que hi ha alguna cosa aquí damunt de nosaltres i anem agafant les idees, sí. simplement traduint-les uh, en un paper, en una guitarra, en un piano però ja està aquí, ja, ja no sé, ja ens envolta sí. o alguna cosa. Llavors, bueno, simplement vas fent i, i és per això que, que et deia que, que també la música aquesta et va dient de què has de parlar, què has de dir, que mm. potser no és algo teu, potser és algo d'un altra, però s'ha de dir també, no? Mm -hmm. de... Està en la nube, que sí, diríem sí, ara, en no? La nube... <laughs> sí, jo crec que és així, jo crec que és sí. així. Sí. Ah, heu sentit parlar dels registres acàssics? Acàssics, sí, sí, sí. Doncs m'ha sí, semblat sí. una mica això, <laughs> musicalment parlant, sí, sí, no? Sí, podria Però... ser, eh? sí, sí, sí. Coses. Jo crec que a vegades, quan, quan volem fer alguna creatiu, no? o quan tenim ganes d'expressar, posa molta pressió dir, tinc una pàgina en blanc i he de construir a partir d'aquí, no? I mm. perquè és com molt, no? Treure, abocar tot això i a vegades jo crec que és més, no? El procés d'escoltar, de, de connectar-se i d'anar fent, no? Sense, sense voler que, allò que fas sigui el millor que puguis donar de tu, també, no? Mm -hmm. Mm -hmm. Molt bé. Sí, I què hi ha de mexicà i què hi ha de català a la vostra música? Doncs mira, jo crec que de mexicà hi ha els ritmes, els ritmes que amb la guitarra... Ja, ja vinc d'aquest... Bueno, ja vinc amb això des de Mèxic, mm -hmm. perquè clar, com et deia, la meva família, la, la gent toca, sí. llavors clar, hi ha ritmes que ja em venen, venen donats. Llavors mm -hmm. això traduït al disc, es pot quan sentiu el disc és una barreja que a vegades pensaries ai mira, la letra podria ser en, en espanyol, en castellano i tan, tan normal mm -hmm. no? per el xarango la guitarra, sí. el ukelele però després, clar, és tot en català Clar, sí, sí. i amb aquesta veu tan, tan, tan dolça malca. i inclús relaxant, eh? Et sí, sí, que... Algo... Ostres, és... que... Celestial. Sí, mira, sí. parlant abans sí, sí. de, oh, les oh, oh. de les idees de Plató, oh, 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 dels registres serà <laughs> celestial. <laughs> Sí, sí, la meva sí, mare potser. sempre em diu que dóna molta pau, però clar, què m'ha de dir la meva mare, no? <laughs> Veus? Però sí, sí, jo anava en aquest sentit, és veritat, dóna clar, pau. Clar, clar, clar. I què millor avui en dia amb el home, tan, no? que està ocorrient en el món, no? Que la pau, que maco. Sí, sí. I aquesta campanya de micromecenatge, expliqueu-me, com ha anat? Doncs pues ha anat molt bé, realment estem supercontents. Sí, sí. eh, vam, vam, vam decidir una xifra que era bastant elevada, no?, per un primer disc i la gent ha respost superbé i, i hem arribat, de fet l'hem passat Sí, que bé, no? Quina sí, bona notícia Molt bé, molt bé, molt bé. Sí. sí, molta gràcies a tota la gent que, que també et volen donar mm. un cop de mà, no? de clar. dir, hòstia, mira, aquesta gent treu un primer, un primer disc sí, anem sí. a fer, ni que siguin 8, 10, 15 euros sí. però clar, han respost super, super bé. la família també s'ha posat, sí, sí, els amics bé. gent que no coneixíem sí. llavors clar, tothom ha posat el seu granet de sorra i, i ens ha moltíssim. Clar, quina il·lusió, no? Sí, que la gent sí, sí, ajudi molt, tant. Molt, que molt, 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 molt. I cal, a més a més, perquè la música avui en dia està la cosa difícil, llavors, una doncs és difícil. mira, és una bona sí, idea sí. això del micromecenatge. Sí, sí. I sí. el vídeo, esteu filmant un, un vídeo, no? Ara... Ja heu acabat? Com va? No, això ho començarem, sembla ser que al gener, perquè ha anat... Uh -huh. Ara jo me'n vaig a Mèxic, llavors, clar, he de... volia passar temps amb la família i me'n vaig un mes. Llavors hem hagut de, de reorganitzar sí. una mica el, els temps. Però bueno, el gener, jo crec que el febrer ja el tindrem, també. Mm -hmm. mm. Molt bé. projectes pel futur? que teniu entre mans? Bueno, ara presentar el disc al febrer mm. i anar-lo rodant i de moment no mirem més enllà, no? Sí, no, de moment haurem de rodar molt el, el sí. disco, mm -hmm. que tenim la presentació del CD, crec que és el 10 de febrer. Llavors farem una presentació, algun, un concert presentació del CD, també que encara estem mirant data i lloc, mm -hmm. però segurament serà a Barcelona. Ens ho direu, no? Sí, sí, estareu convidadíssims. Ah. Home, faltaria <laughs> sí. més. Faltaria Volem més. anar. Sí, sí. I llavors, bueno, eh, a, des d'ara, des d'ara fa, fa un mes més o menys, estem buscant llocs per, per anar tocant, per anar presentant el nostre primer treball. Molt bé. Mm. Es pot viure de la música? Viveu vosaltres de la música o teniu alguna altra...? Jo sí. Jo sí, a la, sí, la perquè tinc multi. molta sort, tinc molta sort de viure, de poder vivir de viure la música. Sí, sí. Jo, bueno, jo és que no em considero músic, o sigui, m'agrada fer música i jo ja et dic, soc professora d'anglès. Eh? Sí, és veritat, que, que m'havies dit abans. Sí. Tampoc ho he intentat, però no sé, qui sap. Però es pot viure la música, simplement ho has de fer amb ganes i... Amb passió. I amb passió, i t'has de, has de moure molt de moure, moure. molt bé, eh, la mm. gent que s'ha d'escoltar ara mateix, si vol trobar les vostres cançons, com ho podria fer? Teniu alguna cosa penjada a de les xarxes socials? Com podem fer abans d'acabar, que se'ns acaba el sí. temps? Primer, totes estan disponibles a Spotify mm. i a ah, YouTube, no, molt les que heu tret dues cançons i l'àlbum també estarà disponible, mm. també a les xarxes socials eh, Facebook i Instagram Clementina Música mm -hmm. i a Twitter Clementina Music. Músic, perquè no hi cabia i tenim una web també www.clamentinamusica.com, que allà tenim doncs l'apartat de concerts i bueno, una mica de notícies i Sí, que està tot arreu, a la nube esta, sí, sí, està, sí, a està a tot arreu. També estem a iTunes bueno, a totes sí, les sí. plataformes, diguem, digitals de música. El que cal, que estigui El a tot que arreu sigui fàcil. Sí. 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 <laughs> sí. Molt Clar. bé, doncs moltíssimes gràcies, moltíssimes Carles Monfort, Dina Margarit, Margarit. Eh, que tenim una persona aquí a Sant Joan d'Espí que es diu Margarit de, ah, sí? de cognom ah, sí? Sí, ah, també serà entrevistat un altre ah, dia mira. O... sí, sí, o sigui que, que és un cognom conegut aquí Perfecte. doncs moltíssimes gràcies per mostrar-nos l'interior de la vostra música i fins aviat, molts èxits gràcies, vosaltres. gràcies. a vosaltres a